Com ja sabràs, un dels requisits per poder volar un dron de 250 grams a Espanya és estar registrat com a pilot operador, cosa que permetrà tenir un document com aquest. Si no saps de què t'estic xerrant, ves primer a veure aquest altre vídeo sobre normativa i després torna aquí perquè això que t'explicaré ara t'interessa. Registrar-te com a pilot operador és un tràmit obligatori per poder volar un dron en càmera a Espanya, tant si ets un particular com si ets una empresa, així que ara veurem pas a pas com fer aquest tràmit de manera ràpida i senzilla. Per cert, i si vols volar el teu dron en zona urbana, queda't fins al final d'aquest vídeo perquè et diré on pots veure el pas a pas per fer aquest altre tràmit. Si t'estàs demanant què és un operador de drons, podem dir que és una persona o una empresa encarregada de gestionar un o diversos drons. És una manera de tenir una mica de control sobre els drons que volen i també d'assegurar-se que els pilots i les empreses que volen drons estan al cas de la normativa. I dit això, anem a lo que realment interessa, que és com fer aquest registre. El primer que has de fer és anar a la pàgina web d'AESA, l'Agència Estatal de Seguretat Aèria, i perquè no perdis temps cercant aquesta pàgina, t'he deixat l'enllaç directe a la descripció d'aquest vídeo. Una vegada has accedit a l'enllaç que t'he deixat, vendràs en aquesta pàgina d'AESA i aquí has d'anar a Tràmite online. Quan estàs aquí veuràs que et dona dues opcions. La primera d'elles és crear un compte, que això és obligatori si encara no ho has fet, i una vegada tinguis el teu compte hauràs d'accedir al teu compte per registrar-te com a operador. Per crear el teu compte és molt senzill, has de venir aquí, has d'omplir les dades que et demana, posar una contrasenya i ja està. Una vegada hagis creat ja el teu compte, vendràs aquí, acceder a mi cuenta, con certificado, i cliques aquí. Una vegada accedeixis al teu compte d'AESA et sortirà una pàgina similar a aquesta, però amb algunes diferències perquè encara no estaràs registrat com a operador. Com que jo ja estic registrat, hi ha algunes diferències i no t'ho puc mostrar directament des d'aquí, així que t'ensenyaré les pàgines que t'aniran sortint perquè tinguis més clar el pas a pas. Quan tu entris a la teva pàgina, et sortirà una cosa similar a aquesta amb un botó que posa Nuevo Registro. Una vegada li hagis donat el botó de Nuevo Registro, et portarà en una pàgina com aquesta, on et dona algunes recomanacions i coses importants que has de tenir en compte, i una vegada tu hagis llegit, li dones el botó de continuar. La següent pàgina que t'apareixerà és una pàgina com aquesta, en la que indicaràs el tipus de comunicació que vas a fer, en el cas de registrar-te com a operador ho deixaries com a inicial, i després marcaràs els següents tics. Els 4 són obligatoris, així que és important que te'l llegeixis bé, i bàsicament et diu que el primer que les notificacions seran per correu electrònic, el següent que en cas de que sigui necessari hauràs de tenir una assegurança pel teu dron, en el següent punt declares que les persones que participin en les operacions que duguis a terme estan al cas, tenen la titulació corresponent. I per acabar el quart punt té a veure amb la protecció de dades. Llegeix-t'ho bé i una vegada t'ho hagis llegit, cliques cada un d'aquests punts i li dones a Inscripción en Registro de Operaciones de UAS. Una vegada ho hagis marcat i ho tinguis així, li donaràs a Finalizar i Firmar. La següent pàgina et deixarà triar el sistema d'identificació i de signatura, selecciones, en aquest cas jo faria amb certificat local, i finalment t'apareixerà una pàgina com aquesta on et confirmarà que el registre i la sol·licitud s'ha signat correctament. Des d'aquesta mateixa pàgina podràs descarregar el teu certificat UAS, com aquest que t'he ensenyat al principi del vídeo, i també podràs descarregar el justificant de presentació. I des d'aquí podràs tornar a la pàgina principal. Una vegada t'hagis registrat com a operador, a la teva pàgina principal et sortirà ja el teu número d'operador. Aquest número és personal i és intransferible, ve a ser com el teu número de DNI, i és important que el guardis bé i que tinguis també sempre a mà el teu certificat d'operador. Si no te l'has descarregat abans, o si el perds, o si necessites descarregar-lo de nou, sempre el tindràs aquí en aquesta pàgina, al teu compte d'AESA, i el podràs descarregar sempre que vulguis. En aquest document, com veus, a part del teu nom i els teus cognoms, et sortirà també el teu número de registre d'operador. Com et deia, aquest número és molt important que el tinguis present perquè l'hauràs d'incloure sempre als teus drons i, a més, et dona la data de caducitat d'aquest certificat. Si t'interessa, en un altre vídeo t'explicaré com actualitzar aquest registre d'operador. Com deia al principi del vídeo, per poder volar en zona urbana necessitaràs fer també una comunicació al Ministeri de l'Interior espanyol. Així que en el següent vídeo d'aquesta llista trobaràs un tutorial pas a pas de com fer aquesta comunicació, que és obligatòria si vols volar en una ciutat, en un poble o en un polígon i que s'ha de fer per cada dia de vol. Recorda més que has de fer aquesta comunicació amb 5 dies d'antelació a la data del vol, així que planifica bé els vols que faràs per no trobar-te sorpreses de darrera hora. I si no pots esperar que aquest vídeo es reprodueixi de manera automàtica, pots fer clic directament aquí. Adeu!